Francesc Rivera i Hermínia Altarriba van presentar ahir conjuntament al ple del mes una moció a favor de la Plataforma per la Sanitat Pública del Berguedà i perquè l'Ajuntament s'adherís als criteris i punts defensats per aquesta entitat en diverses reunions mantingudes amb el patronat que gestiona l'hospital. Els acords fan referència a la necessitat d'instar plegats amb el patronat i els ajuntaments que es vulguin adherir que la Generalitat s'impliqui i participi en la creació d'una entitat compartida amb les administracions públiques berguedanes per la gestió de l'hospital. L'Ajuntament de Berga es comprometi a treballar conjuntament amb la resta per trobar la millor solució per l'ens municipal, garantint la seva projecció de futur com a centre de referència comarcal. L'Ajuntament demanarà a la propera reunió amb el Departament de Salut que aquest deixi clar el grau d'implicació que vol tenir en la gestió de l'hospital, que ha de continuar sent pública i fent efectiva la participació de les institucions i entitats berguedanes, salvaguardant-ne els llocs de treball i fent que el centre sigui un referent comarcal. En definitiva, tots sabem que l'Hospital de Berga està en un atzucac, que no pot tirar endavant, enrere ni quedar-se on és, no es pot ni canviar ni mantenir-se, dret a llei, i per tant això ha fet que hi hagi una preocupació ciutadana que es va transformar en el fet de que la Plataforma es va reunir amb el patronat de l'hospital i es van estudiar les possibilitats d'emprendre activitats conjuntes perquè fos Ajuntament, Patronat i Plataforma, d'alguna manera Societat Civil de Berga, perquè això està avalat per més de 10.000 signatures, qui de manera conjunta estudiés les possibilitats que hi havia de resoldre el conflicte de l'hospital. Es van arribar a una sèrie d'acords de mínims en els que tant el patronat com la plataforma estaven d'acord, i llavors ens agradaria, de la mateixa manera que es presentaran aquesta moció a altres ajuntaments de la comarca i de la zona, per veure o perquè es visualitzi la voluntat de tota la comarca de tirar endavant conjuntament entre institucions i societat civil aquest treball per buscar una solució, es porta a ple. Ha sigut un treball conjunt de molta gent i la plataforma ha recollit 10.271 signatures actualment, i que això es posarà sobre la taula per tal de defensar els punts que des de bon començament ha defensat la plataforma. Avui en aquest ple el que es demana és que l'Ajuntament es pronunciï i faci seus els punts que es van acordar. Tots els grups van votar a favor de la moció. La proposta es va portar al ple després de la preocupació sorgida arrel del conflicte amb el canvi de model de gestió, que ara amb les noves lleis no pot fer-se efectiu, ni pot continuar com abans. La plataforma ha recollit 10.271 signatures i aquesta moció es durà ara a tots els ajuntaments del Berguedà perquè es posicionin al respecte. El PSC del Berguedà ha demanat també poder formar part del grup de treball creat per esbrinar quin és el model ideal per garantir el futur de l'Hospital Sant Bernabé de Berga. El Partit Socialista vol que en aquest grup es trobin representats tots els partits de la comarca i no només els que tenen representació a l'Ajuntament de Berga. El PSC ja forma part de la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública al Berguedà i comparteix les principals raons, preocupacions i objectius. Ara demanen ser dins del grup de treball.